Vale, s'escolta bé? Bueno, després de la gran presentació que ens ha fet l'Isaac, doncs ara parlaríem de lo que és el codi ètic, no? Sí que, veient les vostres cares, imagino que teniu una mica de ganes de fer una pauseta, d'omplir el cos amb una mica de cafè, i els més agosarats posar-li un croissant de xocolata o alguna coseta. Llavors, intentarem cenyir-nos al temps, val? Si allarguem una mica, us demano perdó, però no crec que arribem en aquesta mitja hora. Però bueno, si no, aniré veient les vostres cares i anirem una mica acotant. Aquí estem, bueno, primer, agrair tant al CECFE, tant al primer la presentació que ens ha fet a la Laura o la Mercè com a tema comitè. També agrair tot l'acompanyament que hem tingut per part de la Júlia com a professional experta en aquesta temàtica, de la qual érem totalment desconeixedors. I també agrair a altres companys o a l'Esther Vallbona, que també com a coordinador de l'equip també ens ha estat donant un cop de mà, igual que la Mercè, com a responsable, i a tots els companys i companyes, amics i amigues de l'EATAF, que ens heu aguantat amb diferents emails, demanant-vos a casos per intentar nosaltres fent, diguem, les deliberacions ètiques, i també per la tardança amb els primers casos, perquè clar, com a desconeixedors del tema, doncs, bueno, ens ha costat, i agrair també la vostra paciència amb tots nosaltres. Després, al final, aquí estem la Natàlia i jo, com a dos membres del comitè, però hi ha altres companys i companyes que han estat en el llarg d'aquest procés que ha començat, com va dir la Mercè, des del 2018-2019, crec recordar, ara no sé exactament les dates. Han hagut molts companys que han estat, per altres circumstàncies doncs ja no han estat, i tot aquest procés ens ha acompanyat sempre, fins i tot amb el tema del codi ètic, perquè ara tenim un alt grup, som cinc del comitè, però hem gastat set, hem hagut moments que hem canviat cinc persones de cop, amb les dificultats que implica tot això amb el dia a dia. Bueno, tampoc no m'enrotllaré més, és a dir, començarem amb el codi ètic, perquè si no, podria estar aquí tranquil·lament parlant 10, 15, 20 minuts i tampoc no es plan. Perquè heu vingut a escoltar una mica el que és el codi ètic i la tasca que hem anat fent per arribar aquí i poder donar, diguem, una especialitat, diguem, a l'EATAF, no? És a dir, com bé s'ha dit, el codi ètic no és una eina que... vale, sí, que l'Atenem diu que el codi ètic està a la web, per si voleu, si voleu anar-lo fullejant, està a la web. Sí, és veritat, no? M'ho ha dit abans, però bueno, jo he anat amb el meu rotllo i se m'ha ido. A la pàgina web de l'EATAF, si vosaltres poseu al Google EATAF codi ètic, em sembla que ja us surt la maquetació que us anirem presentant ara, val? Bàsicament, el codi ètic és una eina que recull tots els aspectes ètics que han d'orientar una mica la conducta i les actuacions dels professionals a les diferents, diguem, organitzacions. Doncs el que hem fet és, amb ajut de la Júlia, en tot moment, doncs, intentar adaptar el codi ètic a el que és l'EATA, no? Llavors, davant de tots els exemples de codis ètics que poden haver i que n'hi ha ja en totes les webs o en moltes empreses, la nostra tasca ha estat identificar únicament els punts que ens podrien a nosaltres servir per donar un cop de mà amb els companys, diguem, de l'EATA. No? En aquest sentit, què constarà el nostre codi ètic? Pues a part d'haver la missió, no? La nostra tasca, diguem, quotidiana, pues també explica tots els valors o principis ètics que ens poden, diguem, donar un cop de mà a l'hora de dur a terme la nostra tasca. Aquí, no, ja, quan els veureu, hi haurà companys, companyes que diran: ostres, això és el que anem fent habitualment. O sigui, a vegades ens passa, no? Perquè sí que són situacions que anem fent de forma automatitzada, de forma inconscient, però no li donem, diguem, el nom que potser hi té, no? I a vegades veureu uns principis ètics, després us explicarà la Natàlia, i diré: ostres, però això sí que ho anem fent, no? Per benefici dels nens, per no fer-los mal, tot això que ens surt de forma inconscient, doncs és una cosa que, diguem, té els seus noms. Jo, com a, diguem, a nivell personal, sí que és veritat que no li havia posat aquest nom fins que la Júlia ens va explicar tot una mica tot això d'ètica, perquè sí que era un món bastant desconegut per mi, no? Llavors, dentro d'esto, pues, ens vam anar adaptant i anant formant. A part d'això, pues, bueno, començarem, no sé si el tenim en mà. A veure com va. Intentarem fer, a veure, ara, perfecte. Bueno, això és quan ja està maquetat. Davant d'aquí tenim la primera pàgina, el que és bàsicament els punts que entraran amb el codi ètic, no? Que tenim el que és la missió, els valors del CAF, els principis
diguem que han de regir les actuacions de la TAF, les quatre ètiques que cal convergir, diguem, aquí a la TAF. Ai, veritat, ho tinc. Bueno. I la difusió i revisió. Tenint en compte amb això, tenim la primera part, que és la missió de la TAF. Aquí, bàsicament, explica les tasques que duem a terme i quina és la nostra funció. Clar, això, els professionals que treballem, diguem, a l'equip ja ho tenim molt clar, però aquest codi ètic, si el veuen altres persones a les quals poden anar dirigit, diguem, una tasca com la que fem nosaltres, doncs potser no saben o no són coneixedors d'aquesta tasca o dels valors o dels principis que s'utilitzen, diguem, dintre d'aquest equip. Davant d'això, sí que m'avanço i li trec una cosa que li pertocava a la Natàlia, demano perdó, és que això es pot anar, diguem, adaptant a les noves situacions que ens poden aparèixer. No? En aquest cas, des de fa poc, a l'ETAF tenim una nova tasca que encara no està en marxa al 100%, però estem ara en període de formació, que és el tema de facilitar amb els processos judicials a les persones que, per exemple, que poden tenir una discapacitat intel·lectual, doncs acompanyar-les amb el procés judicial. Això no estava contemplat a l'hora de fer, diguem, el codi ètic, perquè no era una tasca que en aquell moment teníem. Llavors, s'haurà de veure dintre del comitè, s'haurà de parlar juntament amb l'expert que puguem tenir en aquest moment, si aquests valors que estan aquí nombrats o els principis ètics que corresponen i que veureu avui a continuació s'adapten amb aquesta nova tasca o caldria afegir, modificar, moldejar, diguem, amb alguns altres. Com a valors, no? Són valors que ja estan a la pàgina web de l'ETAF, estan els protocols i són valors, bàsicament, que aquí veieu el nom, com d'excel·lència, respecte, responsabilitat, sensibilitat, transparència, que bàsicament tenen a veure amb les competències professionals, és a dir, tant amb el tema de formació com amb el tema, bàsicament, de les habilitats o capacitats que puguem tenir cada un dels professionals per tractar amb aquesta població que està en un moment, diguem, vulnerable i delicat perquè pot ser una separació o una ruptura quan tenen els seus fills o filles amb aquest procés, diguem, d'inestabilitat. Després, dintre d'això, doncs, també el respecte doncs, és treballem amb persones, tant a nivell intern com a nivell de coordinacions, com a nivell, diguem, d'usuaris que venen al servei. Llavors, es cal acceptar, compartir, debatir, si cal, doncs, pensaments, idees que es poden tenir amb persones que pensin d'una manera diferent. La responsabilitat, no? Què implica la nostra tasca, què implica la nostra feina i les limitacions que tenim. Això també es considera que és important que estigui aquí remarcat. El tema de la sensibilitat, és a dir, com ja s'ha dit, són persones que estan en un moment delicat, en un moment, diguem, vulnerable. Llavors, davant d'aquí, doncs, també han de tenir el seu espai per poder-se expressar, perquè sí que és veritat que una de les queixes, preocupacions que ens poden dir els diferents pares, mares que poden venir, diguem, al servei, és que no tenen un espai per poder parlar, no? És a dir, parla l'advocat o parla el jutge i ells no poden tenir aquest, diguem, espai. Llavors, és una possibilitat que tenen dintre de l'ETA per parlar de les seves preocupacions, queixes o malestars o alegries amb el seu dia a dia familiar. El tema de la transparència, perquè bàsicament treballem també per justícia, amb el qual tot ha d'estar molt clarificat, hem d'explicar la nostra tasca, hem d'explicar el que fem, els objectius, perquè també les persones sàpiguen molt bé on estan i quina, diguem, funció tenim. També per acceptar els nostres propis errors o aspectes de millora, ja sigui a nivell personal o a nivell, diguem, d'equip. I després, bàsicament, a nivell global, és la valoració del servei que sigui de qualitat, és a dir, el que fa que constantment haguem d'estar actualitzant-se, modernitzant-se i actualitzar-nos a les noves, diguem, realitats. Val? Tot això, diguem, també està reproduït al nostre reglament intern, en el qual consta com s'ha format, de quants membres s'ha de tenir a lo que és el comitè d'ètica, quines tasques, quines funcions podem fer i quines no, que va ser un treball que vam fer prèviament a lo que és la constitució del codi. Val? Ara la Natàlia entrarà una mica amb el tema dels principis ètics i explicar-la com va amb la nostra tasca diària. Jo m'he acollit amb el temps, llavors anirem bé. Bueno, una miqueta, com us comentava el Gavi, clar, el codi ètic és
és un document, no?, que ha de tenir un llenguatge clar, no? O sigui, no, no és un document que sigui de 20, 30, 40 pàgines, és un document que ha de tenir un llenguatge clar, no?, i precís, que estableixi aquests comportaments, no?, en quant a valors, no?, el que s'espera d'una organització. És molt important tenir un codi ètic. La veritat és que a Justícia no n'hi havia, no?, a altres comitès, i és molt important, o considerem, no?, que és molt important que hi hagi aquest codi ètic sempre que hi hagi un grup de persones, no?, una organització que es reuneixi, no?, amb un fi en comú, que en aquest cas és l'assessorament, no?, als jutges en benefici dels nens, no?, especialment, no?, tenint en compte que en qualsevol organització sempre, no?, els professionals, no?, i tant interna com externament s'enfronten, no?, contínuament en possibles, no?, situacions de conflicte, no?, o de discrepàncies, no?, llavors, a nivell de principis, primer una mica descriure el principi, no? El principi és una regla, és una norma, no?, que orienta l'acció de l'ésser humà, no? I en aquest cas d'un caràcter general i universal, no? Per tant, molts d'aquests principis, no?, que es regeixen, no?, tal com havia comentat l'Isaac prèviament, no?, pues, amb els drets, no?, que ja recollits en el marc legal, doncs nosaltres també els hem volgut plasmar, no? Els hem pogut plasmar en un document, que no vol dir que no, ni no els coneguem ni no els utilitzem, sinó que senzillament és plasmar-lo, no? És que aparegui, no? I que diguis, ostres, això ho faig, no? I això, no? I és el que vull complir per orientar, no?, la meva acció, no? O com a mínim posar-li nom. En aquest cas, els principis que considerem, no?, que hem analitzat, no?, del marc general que han de regir les actuacions de l'IATAF, són la perspectiva d'infància, per descomptat, i a més el posem al principi, no?, i és una de les coses que a nivell de fotos, no?, vam valorar que sobretot apareguessin els nens, no?, que inicialment no n'hi havia, no?, i consideràvem que era imprescindible, no?, posar-lo tant al principi com donar, no?, aquesta importància. Que és bàsicament, no?, la competència, no?, de cada professional, no?, en benefici de la infància, la integritat, no?, pues, tant valors, creences, principis propis, els principis de beneficència o no maleficència, no?, beneficència en el sentit de promoure, no?, el major benestar possible, no?, per cada persona, per cada família, no?, però clar, nosaltres, no?, a l'IATAF sobretot ens trobem en moltes ocasions que dius, ostres, és que el millor no ho trobo, no?, pues com a mínim, no?, hem de procurar danys innecessaris, no?, que a vegades és com, és que no acabo de veure, no?, el cas, és que no acabo de veure com es podria resoldre, no?, per tant, estaríem amb el principi de no maleficència, no?, que és, bueno, és com a mínim, no?, és prioritari a la beneficència en el sentit, no?, de que encara que puguem fer poc per una família, no?, com a mínim hem de procurar no empitjorar la situació, no?, que a vegades és com, en molts casos, no?, si aquí treballeu en l'àmbit de famílies, no?, com abans havia comentat, no?, és una situació complexa, no?, i a vegades és com, és que el que podria ser millor no ho acabo de trobar, no?, bueno, doncs com a mínim no fem-ho pitjor, no?, que a vegades és com que a vegades costa, no?, perquè dius, és que no puc avançar, bueno, però no avancis, però com a mínim no tiris enrere, no?, la imparcialitat a l'hora d'evitar, no?, biaixos, no?, fruit de prejudicis o estereotips personals, no?, o de qualsevol altre tipus que pugui faltar, la justícia en els recursos de recursos disponibles, o a veure amb garantir la igualtat d'oportunitats dels membres de l'equip per desenvolupar-se professionalment, no?, pues a l'hora de també poder fer també formació, no?, que pugui ser, pues, actualitzada, no?, amb totes les situacions, l'equitat, que està molt relacionat amb la justícia, no?, però sobretot de cara, no?, a atendre, no?, equitativament a les necessitats, no?, de cada família i infant, no?, destinar-li els recursos, doncs, de forma proporcional, no?, o l'autonomia, no?, respectar les decisions de les persones competents, protegir, no?, les persones vulnerables, que seria una autonomia més reduïda, o donar-li, no?, autonomia, no?, amb aquesta capacitat de decidir, no?, quan es pot tenir present, no?, és fomentar, no?, que hem de tenir més present, no?, l'autonomia, perquè a vegades poden haver-hi diversos principis, conflictes, no?, que estiguin en joc, principis que estiguin en conflictes en joc, i que, clar, que no és que aparegui només un, sinó que poden haver-hi diversos, no?, i s'han de poder ponderar, no?, llavors, a part d'això, que tampoc no em vull extendre, com a punt final, no?, consideràvem que era important, no?, les quatre ètiques, no?, que cal, no?, que consideràvem que cal fer convergir a l'IATAF, que és l'ètica cívica, que és la de mínims, no?, és una miqueta
aquesta convivència pacífica, no? de ciutadans, no? Amb els drets i deures i diferents morals, la personal, que és la de Màxim, no? Que és la reflexió de criteris, no? Pues, respecte a l'actuació de compromís personal, no? D'un mateix, la professional, no? Que és el que té a veure amb el compromís, no? Professional vers les famílies, vers la infància, no? Vers el sistema judicial, amb el compliment, no? Del codi deontològic de cada professió, en aquest cas, no? L'IATAF, que estem formats per psicòlegs i per treballadors socials, pues codi ètics de cada professió, i l'ètica de l'organització, no? Que és la reflexió sobre els criteris, no? Que hem de regular, no? La plasmació de l'ètica cívica en les organitzacions, no? I que considerem que són importants. Com a punt final, no? del codi, no? És la importància, no, de la difusió i la revisió, no? O sigui, el que estem fent aquí, per exemple, no, és aquesta jornada, per comprometre, no, per difondre el codi ètic, no, però també tenint en compte, no, aquestes recomanacions, no, i la importància, no, de fer-lo arribar, no, a la gent, no, que sàpiguen, no, que des de l'ETAF som un equip que intentem treballar, no, i buscar sempre el més beneficiós de cara cap a les famílies, de cara cap als infants, i que òbviament, no, ens anem actualitzant amb els canvis socials que puguin aparèixer, no? I és un d'aquests drets, no? Que es reserva al comitè d'ètica, no? A fi de, pues poder modificar, no? En un futur el codi, no? O fer-lo públic, no? Perquè també les persones que no formen part de l'IATAF, no? Pues que puguin també, no? Tenir aquesta informació, no? La informació, el coneixement és poder, no? I per tant, considerem que és important. Una cosa, perquè sí, vaig clavada, perfecta. Una cosa que us volia comentar, que de cara cap al programa, ho dic perquè sobretot ningú s'escapi a la pausa i no torni, és que la ponència que farem després, que farà la nostra experta, que és la Júlia, li diem la Júlia, però és l'experta en ètica, és doctora en bioètica i ètiques aplicades, o sigui, la pausa, després de la pausa el que farem serà unes activitats més participatives, o sigui, es parla de ponència, però és una activitat una mica més participativa per posar en pràctica precisament, no, aquests valors, aquests principis del codi ètic. Per tant, una miqueta, no, de dir, ostres, és que em sona una miqueta xino, no, que com ha dit l'Isaac, no, a vegades s'intenta explicar, però a vegades potser dius, bueno, sí, m'ho deixes amb calma, no, perquè no m'ha donat temps, no. Llavors, el que sí que volíem amb aquesta jornada és dir, home, primer de tot, no, fem una ponència, no, amb un gran expert, no, sobre drets d'infància, no? O sigui, fem aquesta introducció, fem aquest plantejament del codi ètic, però, clar, i què fem després, no? Perquè, clar, és molt maco, és un document preciós, maquetat fantàstic, o sigui, aquí tornem a agrair al CECFE. Nosaltres, en el nostre cas, era un Word de 2 pàgines, fotria jo a matar, però tampoc no és que siguin molt macos, però aquí la veritat és que ha quedat fabulós. I amb aquesta segona part, amb aquesta ponència, no, que ens ha fet l'experta, que ens ha acompanyat des dels inicis de la creació, que no ha estat fàcil, amb els reglaments, no, i amb el treball del codi ètic, pues poder treballar, posar-ho en pràctica, no, amb casos específics, no, de família, no, que ens trobem, no, la Júlia ja ens coneix bastant, no, i llavors conflictes que puguin sorgir, pues quins valors podrien estar en joc, no, quins principis, i això és una miqueta el que farem després, ho dic per una miqueta animar, no, que ningú desaparegui, saps, a la pausa, no, que hi hagi aquest interès de tornar. I, bueno, per part nostra, poc més. Moltíssimes gràcies a tots per venir i per quedar-vos.